Aquesta ILP bàsicament arriba 2 anys després de la primera ILP que presenta la plataforma d'afectes per la hipoteca fa això prop de 2 anys en el Congrés espanyol, que tot i que només necessitava mig milió de signatures n'acaba recollint més d'1.400.000 i que evidentment el govern del Partit Popular al Congrés espanyol va acabar convertint una dació en pagament en un codi de bones pràctiques per la banca, que uns quants anys després de crisi tots sabem de què ha servit aquest codi de bones pràctiques. Tendeixen normalment a això, a la ciutadania leyes mordaza i a la banca codi de bones pràctiques. Després d'aquesta ILP, que això com deien acaba totalment aigualida, inútil perquè tampoc ha servit absolutament per res, desatenent els casos que hi havia damunt de la taula, arriba aquesta segona ILP. Aquesta ja no és el Congrés espanyol, sinó que apela a les competències que té la pròpia comunitat autònoma en matèria d'habitatge. Bàsicament aquesta ILP es basa en 4 blocs. En primer, garantint la dació en pagament, que és el mateix que es contenia en la mateixa ILP que va al Congrés espanyol, i a la dació en pagament reconvertir-la també en lloguer social, és a dir, no només és condonar la deuta que queda pendent per a les famílies després de la subhasta, sinó que a més reconversió en lloguers socials per a les famílies. La segona és obligar a un lloguer forçós. Això s'ha d'entendre molt. Si bé en els inicis de la crisi hipotecària la majoria de les execucions era per casos hipotecaris, ara mateix la majoria, el 67% l'any passat, són formalment lloguers. Per tant, el problema s'amplia, no és que decreixi, sinó que s'amplia en aquest àmbit. La ILP en aquest àmbit el que força és que les entitats financeres i aquelles empreses propietàries d'un gran parc d'habitatges patrimonials, siguin fons d'inversions, siguin el que siguin, forçar formalment a que tinguin un parc mínim de lloguers en habitatge social. El tercer punt és resposta a la pobresa energètica. Ara mateix no hi ha dret a l'habitatge si no hi ha dret als subministraments bàsics, aigua, llum i gas. La ILP també el que contempla és la garantia, que és per exemple que s'ha aconseguit en el govern grec aquests darrers dies, que el primer decret que ha tingut el govern a Grècia és precisament prohibir el tall de subministraments en prop de 300.000 llars gregues. Per tant, possible és una altra cosa és que hi hagi voluntat, i per tant fer una garantia mínima de subministrament energètic a les famílies. I el quart bloc que diguem seria el lloguer forçós de pisos buits, i aquí estem parlant un altre cop del mateix que venim demanant, no només amb aquesta ILP, sinó que s'ha sotmès fins i tot en aquest ple a consideració, i no és casual que arribi ara mateix, perquè just ara al gener farà un any que aquest Ajuntament va aprovar les sancions, impulsar les sancions als pisos buits propietats de bancs i caixes permanentment desocupats. En aquell ple es va dir taxativament i està escrit en acte que se seria bel·ligerant amb el compliment d'aquesta moció. Avui el que tenim és que casualment la mateixa setmana que el ple de l'Ajuntament de Blanes aprovava les sancions a pisos buits, també ho aprovava a Blanes, ho aprovava a Girona i ho aprovava en altres municipis, prop de una cinquantena, només la mateixa setmana. Hi ha ajuntaments que ja han executat prop d'una vintena i trentena de sancions, com per exemple Girona, i l'Ajuntament de Blanes encara ho estem esperant. Algun regidor va tenir la idea de postergar aquestes sancions, esperar que el Parlament legislés, i avui que sabem que el Parlament tancarà la legislatura per fer eleccions el 27 de setembre, això vol dir que tot això quedarà un altre cop en paper mullat en legislació catalana. Això vol dir que el Parlament no legislarà sobre les sancions a pisos buits. Per això mateix és impepinable que sigui l'Ajuntament de Blanes qui es posi les piles a emetre aquestes sancions. I per tant, aquell és el compromís que es va arrencar de la taula, crec que encertadament, però crec que fem tard i per tant és un dels compromisos que s'han de complir. N'hi ha d'altres que s'han anat desenvolupant i portant en aquest ple en diverses vegades. Si no em falla la memòria, ja portem prop de 5 mocions relacionats amb el problema hipotecari i amb el dret a l'habitatge. I per tant, crec que avui la sala representa també una miqueta la situació que existeix en aquest poble. I per tant seria com a mínim d'obligació, perquè si no cauríem en vergonya comuna, que no es prenguessin mesures en aquest sentit. D'altra banda, no només és exigències que aprovem de cara a la Generalitat, hi ha una sèrie de mesures que tenim a l'Ajuntament de Blanes que són competència municipal que podem o no tirar endavant. Hi ha 14 pisos buits a la mateixa Blanes de titularitat pública que fa més d'un any que ronden per l'Ajuntament i que encara tampoc sabem com està. Hi ha un protocol de reallotjament que vam comentar a la darrera taula d'habitatge
que actualment no ens dona la solució a tots els problemes que tenim. De les famílies que tenim amb problemes, hi ha un protocol de reallotjament de famílies desnonades que ara mateix només està cobrint pràcticament el 50% de les necessitats que tenim. Perquè tenim, per exemple, un contracte de la borsa de lloguer municipal en el qual si una família està en una llista de morosos no té dret a accés a la borsa. Això què passa? Una família, evidentment, si té problemes amb hipotecaris o de lloguer, el primer que deixa de pagar és la llum, el segon que deixa de pagar és el gas, el segon que deixa de pagar és l'aigua i també, entre d'altres, el que deixarà de pagar és l'hipoteca o el lloguer. Per tant, segur que estarà en llista de morosos. I per tant, ja ho vam expressar en aquell moment, si s'ha de renegociar el contracte, si s'ha de buscar una nova fórmula, és una de les coses que tenim pendents també per endavant. Ja ho vam dir en el seu moment, no vam entendre que es dissolgués l'empresa pública d'habitatge precisament quan més feia falta en aquesta legislatura. I a més hi ha altres possibilitats. Calella presentava fa un mes una partida pressupostària per pagar lloguers als col·lectius més desfavorits, o per exemple a Montornès del Vallès, que està dedicant part del pressupost també a la compra d'habitatge a baix cost, precisament per tenir un parc públic d'habitatges per fer lloguers també d'emergència habitacional. Per tant, competències n'hi ha, capacitats tenim, suposo que el que mancarà seran voluntats. Patim aquesta moció taladro que ve cada X mesos en aquest Ajuntament sobre temes del dret a l'habitatge i la dignitat, que no deixa de ser això, la dignitat del col·lectiu de les persones. El que no pot ser és que s'aprovin sempre en majoria, que està molt bé i és molt bonic, però el que demanem o venim exigint és el compliment de precisament els compromisos que s'adquireixen. Mentre hi hagi desigualtats no hi ha ni pot haver-hi democràcia.